Diwa Juli, sunjam multimenses, cum illos persequor, quitetam turpiter necaverunt. Pax non erit, dum Cassius et Brutus et aline fari homines, cui liberatores sese appellant, poenas dent. Duc me, pater, ad victoriam, hoc te rogo. Quid nam faciamus? Certe velo nimis fesae sumus, hic, Romae solae, absentibus viris, nos matronae, iam diu domus bonaque ab avidis manibus defendimus. Et nunc, ipsi triumphiri nobis hoc imperant. Senatores timidi, patria inimici, qui pos necem divi Juli, Romae fugistis in orientem. Breviter, mortem caesaris, ulciscar, et poenas debita solvetis. Hac de causa, nunc necesse est tributum imponere feminis pecuniosis, quarum multae vobis auxilium ad fugam tulerunt. Ut aquilae, quae se in parvas aves rapiunt, triumviri nostra pecunia potiri volunt, ut alios Romanos vincant. Saltem Octavia, Octavianis soror, et Iulia, mater Antoni, noviscum estant. Ut in antam praeclarae matronae eis persuadere possint, ut nos tributo liberent. Cur soror cum is feminis consentit, cuia nescit quam difficile sit hostes vincere, sed milites sestertios expectant, neque possumus olium et operam perdere. Cum de patriae salute agitur, facere debemus quod opus est. Iam Antonium monuit cum mater eius Iulia fratem Lucium proscriptum acebit. Abum cruz Lucius puniendos est, ei dice, sed postremo eum matri cunquesit. Tota ut escit Antonium iam precibus matris cedisse, et nunc matronae a me quoque auxilium postum. Quid petunt mulieres? Fulguiae uxoris vervis vix credere possum. Mihi nuper narravit, matronas tributum eis impositum soluere nolle. Satis difficultatum iam nobis sum. Ab hostibus procula vitalia. Nobis in exemplo, illa eque multis annisante, legem opiam e vertere potuerum, nolente cator. Illo tempore, plurimae matronae, vias romanas percurrerum, illius legis derogation auiris postulantes. Tum tribunus plebi Valerius matronarum causa negi, nunguero nullus mirum venitu, quin coram triumviri sean assumere vult. Aliae sine marito vita magimus, aliae filios aut fratres perdiderunt, qui ad huc vivunt, procula patria contra triumvirorum exercitus pugnant. Certe nos pelum civile neque cupimus neque querimus, quamquam iam magnum pretium ob hoc bellum debimus, tamen triumviri volunt nos etiam miseriores facere. Fulvia, cui mors Ciceronis valde placuit, domo nos populi. Itaque, sin eius auxilio, multo difficilius serit triumviros matronas et tributo eximere. Triumviri, nos in forum convenimus, quia vobis gravi tributo onerata esumus. Quae apud triumviros orationes habere incipit, hic, vix, eam cernere possum? Parva voce, amica, es hortensia.
oratoris quinti hortensi filia, et docta in locu blasfemina. Audiemus qui dicat. Cur pecuniam solvere debemus matronae, quibus non licet ad cederat magistratus, neque honores, neque rem publica. Si opes nostras auferetis, nos redigetis in statum indignum teneris, moru et feminae naturae. Vos, quiam patres, et filios, et maritos, et fratres abstulistis, pecuniam nostra augi decupitis cuia dicitis, velum esse. Sed, quando velan un fium, matres libenter tributum pependerum, cum de salute urbis esperabatis cartaginiensibus opugnantibus. Hortensia videtur perita oratrix, vocabula eius non solum vera, sed etiam pulcra sunt. Fiat velum contra bárbaros, quod inferiores quam matres non erimus. Sed nunc es velum qui vile, nec unquam vobis auxilium contra alios romanos dabimus. Omnes matronae in hoc uno ore consentimus. Nunquam. Sagüete omnes, mihi nomen es Dani. Salvete omnes, mihi nomen es Sandra. Salvete, ego nominor Valentino. Salvete, ego sum Laura. Salve omnes, mihi nomen es Zoe. Salvete omnes, mihi nomen es Irene. Salvete omnes, mihi nomen es Claudia. Salvete, ego nominor Carlota. Salvete omnes, mihi nomen es Blanca. Salvete omnes, mihi nomen es Marina. Salvete omnes, mihi nomen es Rocío. Salvete, mihi nomen es Ainhoa. Salvete, ego nominor Sofía. Us donem la benvinguda a Roma, la ciutat més monumental del món. En coneixerem llocs curiosos de la mà d'algun dels seus habitants que venen de diferents parts de l'imperi. Parlarem tant amb els rics com amb els plebeus. Com podeu dir on mos trobam? A les portes de la Suburra, el barri més habitat de Roma. I quin lloc de menjar mos podeu recomanar? Idò, aquí mateix, evidentment, la millor que pon a Roma. Què estàveu preparant? Una mica de moretum, si en voleu, el podeu tastar. Deliciós! Quin és el segret d'aquest gust tan peculiar? Pot ser el garum.
Ui, és un secret. Serà la clau del meu èxit quan compri la meva llibertat i fundi el meu propi negoci en l'eslota que ha arribat a la meva vida. Cuinera com vostra? No, és tot una professional de l'estètica i perruqueria. Un ragnàtrix, vaja. Idò, enhorabona, no l'enredem més, perquè segurament deu tenir molta feina en aquestes hores. La veritat és que sí, perquè és el migdia quan la gent ve a comprar el seu menjar a peu de carrer. Una darrera pregunta. Què enyora de casa seva? El menjar de ma mare, les olors que feien els carrers a l'hora de dinar. Aquí, molt de garb, però no saben apreciar una bona salsa amb nata i mantega. Que hi ha qualcú? Podem passar? Endavant, passi. I disculpi que no m'aixequi, però estic molt enfeinada. I què fa? Idò ja ho veu. M'estic arreglant pel sopar d'avui vespre. Però no s'encarreguen d'això les seves esclaves? Ja ho val. No m'ho recordi. Tenc un disgust. La meva ornatrix va fugir ahir amb el cuiner que havien contractat. Ja poden córrer, ja. Que aviat els trobarem. I què farà quan els trobin? I de les opcions són clares. Ell anirà a la creu i ella li posarem el collaret perquè la veritat és que pentina molt bé. Com m'està quedant? Perfecte. I digui, sol organitzar molt de sopars? Darrerament sí. El meu home està en el punt clau del seu cursus honorum i s'han de cuidar les relacions. Roma és una ciutat ferotge per a la política. Coneix bé la ciutat? Quin és el seu lloc preferit? Oh, m'encanten els mercats, tan ben assortits i absolutament de tot, com per exemple aquesta brotxa tan suau. Està contenta de viure a Roma? M'encanta, és una ciutat meravellosa, molt oberta. Això sí, si vols relacionar-te amb persones de bona posició, has d'invertir una mica d'esforç. I de dobbes? Creu que tornarà alguna vegada a la seva terra? A la Roqueta? Clar que sí. Sobretot perquè jo, Palma, era una persona molt coneguda i influent. I aquí encara he trobat el meu cercle d'amistats. Disculpi, que té un moment. No, no, no puc xerrar. Esperi, però d'on li ve tanta de pressa? Està en perill. Vols que vigi algú? No, com voleu? Estam demanant a vianants estrangers per quin motiu visiten aquesta ciutat. Idò, res en especial. Turisme. M'han xerrat molt bé dels set turons. Però, acabant de veure-la, que sorti del Palau d'August, no deu ser que coneix l'emperador? No, no, en absolut. Només he vist la seva... He vengut per recomanació d'una amiga. I quina és la seva professió? Mira, que tinc pressa. Digue'm que m'agrada fer feina en les plantes. Ah, fa de jardinera? Sí, sí, això mateix, jardinera. I què li ha semblat la residència d'August? Escolti, val la pena la visita? I en què ha xerrat? Bé, i de res, sembla que no val parlar. Com va? Això no és manera de parlar amb un príncep. El meu pare és un rei de Germània. Oh, perdoni. I a Sant Tornable germà? Què és el que més li crida l'atenció del poble romà? Esperi un moment. Digui, digui, què li crida l'atenció? Els campaments militars, sense dubte. Hi ha moltes diferències. Home, l'exèrcit romà està a un altre nivell. Els aldarulls dels meus compatriotes no tenien res a fer contra una formació en testudo. Estic realment agraït a Roma per haver-me fet un expert en l'estratègia d'aquest exèrcit
tan poderós, disciplinat, gairebé invencible. I digui, pensa tornar qualque dia a la seva pàtria i a veure els seus amics i familiars? Idò, miri, casualment acaben d'anomenar Quintí Líbar nou governador de Germània i m'han demanat que l'acompanyi com a lloctinent. Així que, sí, probablement em torni a veure les cares amb els meus antics camarades. Idò, ha estat un plaer, Mini. Gràcies per atendre'ns i que tingui molt d'èxit en les seves missions. Gràcies. Estic segur que amb l'ajuda dels meus déus tot m'anirà bé. Per cert, pot dir-me Germà. Dones perilloses, esclaus rebels, enemics intents. Tal vegada aquesta Roma no és la que imaginàvem, però ben segur que val la pena la visita.